absolutament d'acord en tots els punts. Esperem que aquests 3 punts que s'han retirat realment puguem trobar una forma per a poder-los aplicar, perquè són propostes realment interessants, però que segurament per qüestions de legalitat us costen més de trobar la fórmula concreta i correcta. Bàsicament van orientats a que aquells pisos que porten buits durant molt de temps, i això n'hauria que determinar quin és el període de temps, però habitualment se tracta de més d'un any sempre, se'ls puga incrementar d'alguna manera l'IBI, ni més ni menys, per a fomentar que les persones que tenen pisos bàsicament per a especular o estan en mans d'entitats bancàries els posen en lloguer i hi hagi més oferta i per tant segurament millors preus de lloguer en el poble. D'altra banda, sí que volia especificar, perquè crec que és prou important, el fet que en la taula de negociació participen les persones afectades per la hipoteca, des de luego que és de lo més important probablement que diu en esta moció, i és que en la banca en este país, per desgràcia, hem tingut una postura molt passiva dels clients, i al final els clients estaven condemnats a anar al notari, firmar-ho, i el que t'han dit que vas a firmar és el que t'han dit, però el que n'hi havia en la lletra menudeta era una altra cosa. I comprar-se una casa o tindre una casa avui en dia no requereix que tingués un nivell d'estudis o un nivell de formació. Tindre una casa la necessitem tots. I per tant, ser part activa des del moment de la negociació d'una hipoteca quan t'afecta perquè te van a desnonar, com en el moment de signar una hipoteca en un notari, és molt important. Per això considere que aquest punt de la taula de negociació oberta, i volia especificar-ho, és important perquè d'alguna manera canvia el paper de l'usuari de banca i passa a tindre un paper actiu en la negociació per descomptat del seu patrimoni i del patrimoni de la seva família. Gràcies.